Voldria explicar-vos que avui ha sigut un acte un poquet més agressiu perquè se donen compte, ha hagut gent que s'ha sentit violenta, ho hem notat. Nosaltres també, algunes d'ací dalt, hem estat tremolant-se. Han hagut 4 persones que se n'han anat, m'imagine que perquè no hauran resistit, per exemple, l'actuació de la xiqueta l'hauran vist massa forta, però aquesta xiqueta, possiblement, mai li faran maltracte, perquè sap defendre's. I les dones que fiquen les denúncies quan les eben és un error, perquè tenen por i les atemoreixen. Això és com, no és igual, però perquè tinguem una idea, quan peguen un colp en el cotxe no se pot llevar. T'han fet un acte de violència i aquesta denúncia té que quedar. Estàs atemoritzada i potser la lleves per por. Però el que volia dir-vos és que se té que fer cada vegada més que ho visquen les xiquetes i més hem d'ensenyar a les nostres filles, perdoneu, que se tenen que defendre i que mai ningú, ni un pare, ni una mare, ni un abuelo, ni un tio, ni un veí, es pot fer alguna cosa que ells no vulguin fer.